Servei Municipal de Girona és un punt de la xarxa TIC de Catalunya, de més dels 400 que hi ha a tot Catalunya, per tant té aquesta qualificació de punt de xarxa TIC, i llavors el que vam detectar nosaltres, amb un estudi també finançat per aquest projecte europeu, és la necessitat de formació en determinats àmbits digitals, com són el màrqueting digital o la ciberseguretat, de les empreses turístiques de petita i mitjana de Girona. El que vam fer va ser elaborar aquests cursos de formació d'acord amb aquelles necessitats que havíem vist que aquestes empreses, pimes, petita i mitjana empresa gironina, a l'àmbit turístic doncs necessitaven. La formació que farem avui serà sobre els embuts de venda en el màrqueting digital, com poder potenciar la nostra estratègia, la nostra visibilitat, poder veure els anuncis que podríem fer a Facebook o que podríem fer a Google i veure com ho podem fer, en aquest cas per als allotjaments de Girona. Bueno, s'han tractat tres temes molt diferents, des de ciberseguretat, des de temes de revenue i avui campanya SEM. Llavors és una mica el coneixement i tota la formació és molt a l'engròs, molt global, i llavors es tracta una mica d'agafar els punts que més t'encaixen pel tipus d'allotjament que tens, no? Aquí han vingut gent que té tipologies molt diferents d'allotjament, sobretot coses petites. Al final és un món molt canviant, un món on hi ha molts tecnicismes i que gent que són del sector de manera directa o indirecta, doncs sempre hi ha coses per aprendre, innovar, aplicar.